Hola, sóc la Mamuteta i aquesta cavalcada de Reis recolliré els xumets de tots els nens i les nenes de Viladecans que ja s'han fet grans. Però tinc un problema. Sola no ho puc fer. No tinc el telèfon de tots els nens i les nenes de la ciutat per poder-los avisar. I és aquí on us necessito. Si teniu un germà, una cosina, un amic que hagi decidit fer-se gran, li podeu dir que em porti el xumet a la cavalcada? No us penseu que els vull per mi, no, que jo ja fa temps que no em porto. Tots els xumets que reculli els penso portar a reciclar. Vinga, m'ajudeu